Hola de nou, Benvingudes. benvinguts al nostre canal. Avui us tornem a portar un vídeo perquè creiem que ja hi ha suficients coses per explicar, segurament. Perquè jo tenia moltes ganes de fer un videoblog. Ell tenia moltes ganes de fer un videolog. Jo sóc més de fer retos, ell més de fer videologs i anem fent una mica. L'Adrià va anar a comprar. Què vas anar a comprar? No sé. El que deia la llista. Ah, Què deia la llista? La meitat de coses que va comprar l'Adrià no estaven a la llista. I li vaig dir, Adrià, per què has comprat pasta integral? no. Li vaig dir, Adrià, No, ara no. tenim Es 7 van barrejar- paquets de pasta No. integral. Es van barrejar dues coses. La primera, que jo no sabia. La primera, que l'Adrià sempre que va compra que li surt del pito i alguna cosa de la llista. Si mires la Compro, llista, no. perquè si no, compres dues coses i el que et surt del Que no pito. compro tot el que està a la llista ja. Això és mentir. I a més a més. Dius, A mira, més a més. això, no sé què, així. Que no. Quants diners creus que no vaig gastar? Jo què sé, ni m'importa. Doncs sí, vaig comprar tot lo de la llista i vaig comprar més coses, però va passar, ho he dit abans, que no m'has deixat acabar, es van mesclar dues coses. La primera, que no sabia quanta pasta tenia, i la segona, que vaig anar a comprar amb molta gana. No aneu a comprar mai amb gana al súper. Mai. No, és veritat. Que és evident. Però que això està demostrat científicament. Ja ho sé, és Vale. evident. Jo no havia estàs dinat- descobrint la sopa d'alla a ningú. Havia dinat, tipus, a les 2:30, 3. 2:45. 2:45. I vaig anar a comprar a les 6:50 vaig arribar al súper. A 3:45 més 7. Ara, com que estic aquí a casa tot el dia confinat i no faig tant d'exercici com voldria, perquè creieu-me que voldria fer-ne més, però no puc, és que és impossible, perquè sempre se m'acaba tirant el temps a sobre. Els nens. Ui, els nens, tu tens els nens. Sí. Uf, quants bolquers has canviat? Molts. Ui, sí. Quantes cagues hi has tret avui en els teus rebots? Perquè jo n'he tret 3, I una ahir abans d'anar a Ui, dormir. zero. Ui, sí, un. Tant les gosses li han la figura. Què fan? Per allò-se. Què? És que està excel·lent, soy com de cara. Sí, passant la clau. Sento que feia? Què va? Estem barallant-se. Bueno, potser aquest vídeo no surt mai a la llum. Sí, que surt. Vale. És que aquest voldria trobar-nos. Vale. Jo què sé, jo és que soc puro, ja ho saps. Vale, avui hem fet el 5è canvi d'escenari, perquè l'altre dia vam estar endreçant. A l'Adrià li agafen dèries. No. Sabeu allò que tu vius amb els teus pares i vas i dius, mama, no pot ser que tinguem una casa tan bruta i tan desendreçada. I et dona la puta gana anar i la teva mare pobra que porta ja mesos esforçant-se perquè descarto que l'home faci res a casa. Allà per mantenir un nen mig endreçat, fent el que pot amb tanta gent que li toca. Això és l'Adrià. No és Jo ja veritat. intentant més o menys tenir-ho endreçat. Cada cosa més o menys. I vens tu i dius, està tot endreçat, no sé què. I dius, i em vaig quedar en plan, de què puto vas? O sigui, és evident, porto mesos dient-te, la casa està desendreçada. No, la casa ho explicaré bé. No. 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 Adrià, no tenim No. espai per guardar coses. Que I no. Adrià, m'agrada colar. Que em deixis parlar. Me la suda. Que em deixis parlar. Però és que no és important el que tu diguis. Jo em passo moltes hores fora de casa, moltes, perquè vaig al gimnàs, vaig a anglès, vaig a treballar, quan no vaig a cap de les coses aquestes vull anar a premiar. L'Adrià sempre busca excuses per no estar a casa. Em passo el dia fora de casa. Com que ara estem de confinament i em passo el dia a casa, jo el que hi havia ja ho veia. Jo ja veia que estava malament. Però com que passava poc temps a casa, tot i que... No, m'agobiava. Ja, però què et vaig Però- dir jo? No, Clar que m'agobiava. t'agobiava, No. però és que t'està passant el que a mi em passa des Clar, que vam venir a viure clar. aquí quasi. Perquè jo em passo moltes hores a casa perquè intento estar a casa per endreçar la casa i em deprimeixo veient que no Llavors, me'n surto. vale, és igual, deixem el tema ja. Si et compromets a endreçar mínimament. Però si t'he dit que vull fer l'estudi de baix. Mentre estàs confinant, no. Quan acabem. Ja es veurà. No! El desembre va ser el desembre o a finals de novembre. Va ploure molt fort, se'ns va filtrar l'aigua, 2 pisos. I tenim 2 habitacions amb el sostre completament rebentat, ple d'esquerdes, la pintura cau, s'ha de rebentar, emmasillar
cosa que ja havíem fet abans, que fa molta ràbia de tornar a Vaig fer. fer. Ah, no, el sostre no va fer. Mira, vaig fer 2 sostres. El sostre el vas fer tu, El de baix però vaig pintar jo. Bueno. Tot l'hivern, que ja és prou depriment l'hivern, mirant les taques d'humitat, ara amb la xemeneia les taques del fum, i només ho veig tot brut i desendreçat. I a sobre amb tots els mobles de Corinthing House, perquè un moble d'aquí, un moble d'allà, dels meus pares, que tenim 3 mobles. Jo espero que acabi el confinament, com toqui la loteria, i em pugui comprar uns prestatges per guardar coses. Perquè no tinc ni per prestatges, ni per capses per posar coses. Hem comprat, vaig comptar 7 mobles. Arregleu-nos mobles. Jo volia dir una cosa que m'està... Digues-la. Digue-la. L'hem de saber, l'hem de sentir. Sabeu una cosa? Ara em vull tallar. A veure, Guiu, ja. No, ja està. No sé què passa. Ja està. Saps aquí? No. Jo volia dir una cosa, i és... Ja, ho sabem que que volies dir una cosa. Fart de les videotrucades. Mare de Déu. Mare de Déu, que plasta que és la gent durant aquest confinament amb les videollamades. Tot el dia. A tot truquen. Em van trucar 2 cops i no vaig poder agafar. Ai, m'hem trucat tothom. I és com que ja no puc més. I volia dir. Menys et truquessin amb algun objectiu, però és que tu estàs a casa, Sí! Estamos en casa, tranquil·lita, i se presenten les visites. Exacte. O sigui, la cosa és que jo estic fent coses, perquè més ara que estic amb una de YouTube, que òbviament segueixo treballant, perquè gràcies a Déu soc de la gent que no m'han fet fora. Tenim els nens, no dono abast, i tot el dia trucant, i a vegades trucades d'això de pom a burro. Estem gravant a les 12:56 de la nit. I jo demà tinc una videoconferència a les 9. Jo tinc una a les 10:30. Doncs això, que ens tornem molt bé amb els nens. Però demà lleva-me, perquè jo no penso que dormir d'hora. Però tu lleva. No, lleva. L'Adrià no es lleva mai. Ja. L'Adrià li dic, lleva, cookie cari... Va, lleva no sé què. El deixes una estona, te'n vas a fer... Va, ja han passat 10 minuts. Dita i mitja. I joder, hòstia, santa, i t'enfades. No diguis paraulotes. És horrorós, però és que ets així, ets horrorós. Jo és com, suda, prefereixo cabrejar-me perquè no t'has llevat a que et llevis i estiguis cabrejat. No, però sisplau, perquè ja m'he dormit a una videoconferència que havia de fer i no, em vaig sentir fatal. Ara estic rient perquè estic fent un vídeo però em vaig sentir fatal. I jo ja tendeixo a dormir-me. Tota la vida he tendit a dormir-me. És a dir, que tota la vida has tendit a dormir-te? Jo encara diria més. Tota la meva vida he tendit a dormir-me. Doncs fins aquí el vídeo d'avui. Subscriviu. Ah, no sé, potser sí. Ja està. No hem de dir res més. El confinament està anant molt bé, estic aprofitant per fer moltes coses. Tenim uns nebots preciosos que volem adoptar per tota la vida. És que no s'enfaden mai. No s'enfaden mai. No agafen cap berrinxe. Cap dia. No veu el pijama i es posa a plorar i a picar tot. Avui se'ns ha ficat a plorar, això, se'ns fica a plorar de sobte. Jo li dic, Jan, surt de la cuina un moment. I dius, però què dius? Però que en Jan és boníssim, perquè és molt de sí, de picar i així. Hòstia, per posar el pijama es doblega. Sí. Però la nena és boníssima i li dius, surt, i es queda parada i fa... I no para, i es queda com... I jo l'altre dia li vaig dir, tanca la porta. Dic, tanca la porta. I dic, vés a tancar la porta i fa, perquè ho fa tot espasmòdic, no fa moviments suaus, fa així i se'n va a tancar el llum. Perquè ella va entendre, ella no va entendre res, va fer alguna cosa, a veure si sonava la flauta. I li vaig dir, no, a la porta. Jo crec que no la deixaré dormir tant. Ho he fet una migdiada de 2 hores i pico. Però és que està menjant amb el llum obert a l'habitació i així llibres cridant la mà calor! I hi havia llibres a sobre la Paula. Això vol dir que el Jan li ha tirat llibres i estava ella dormint tan tranquil·lament. I és l'última a llevar-se sempre, plorant per llevar-la. Sí. A veure, són molt cookies, però es voten.
El problema és que hem de teletreballar, fer un postgrau, 2 cursos online, el tema de l'Ajuntament... El YouTube... I cuidar els nens. Llavors és com una mica impossible. Et diuen, sí, posa't un horari, no? De 9 a 10 això, de 10 a... A veure, si tens els nens no pots deixar-los a una sala i fer el teu horari. Impossible. És com, intentaré fer alguna cosa mentre m'estan estirant, agua cada 2 vegades, agua... Saben obrir l'ampolla, perquè els he ensenyat a obrir l'ampolla. I tot i així l'obren i et diuen, agua! No, l'obren, te la donen i et diuen, agua! No, però els he ensenyat. I la nena, quan es baixa els pantalons, i em ve, i se'm fica al costat, mirant. Jo a vegades estic treballant focuset amb el que estic fent, i ve la nena, i comença a fer-me això que ara diré, i no m'entero, i de cop me n'adono, i la nena, així mirant-me, quasi plorant. Que fa això? No, va fent Adrià, Sí, però... Adrià... Que reia molt. Però clar, tu tens a vegades la bombolleta. No, molt poques, però a vegades em focalitzo tant que no... I de cop ho sento i dic, potser porta un minut fent-ho, i me n'he donat perquè de cop he desconnectat un moment. I la meva germana m'ha dit que ho fa mentre condueix, que deu ser odiosa, de veritat la mataria, és que no puc. Ens les estimem molt. La nena va rastreta, demà menjarà taronja. Això no m'he comprat. Per què? És veritat, va rastreta. Ja. El nen fa unes cagues gegants, però la nena fa uns cagallons d'aquests de xai. Pobreta. I fins aquí el vídeo d'avui. Ja estaríem, tu. Ja ho tindríem fet, perquè... Avui tens una gilipunyamenta. Perquè... Mira que no t'he vist en tot el dia, Ha estat un descans, realment. Mira que m'he menjat els nens, però no veure't ha estat com mai. Oi que sí? No, jo estava superbé. Oi que sí? Parar. De què va? Igual? Com que oi que sí? Jo estava superbé. Jo ja estava avorrit. Jo estava superbé. Anar fent el treball aquest de la universitat i va i em dius això. Bueno. Fins aquí el vídeo d'avui. Esperem que us hagi agradat. Deixeu suggeriments, propostes de coses que vulgueu que fem aquí en els comentaris, a sota. Sí. Hi ha molta gent que a vegades ens diu coses que per fer, a l'Insta o tal. Encara no les hem fet perquè anem recollint propostes i anem veient. I les anem apuntant. El tema són els nens. Si no tinguéssim els nens... Si no tinguéssim els nens... 50 vídeos. Sí. Editats no, Subscriviu-vos. I doneu-li like i compartiu amb els vostres amics si us ha agradat. I familiars. I encara que no us hagi agradat, que hem de reformar una casa i hem de comprar mobles.